En Basile porta tota una vida a la carretera i avui, vigília de Nadal, s'ha hagut d'aturar. El seu camió s'ha avariat i la peça arribarà demà, però ell volia ser a casa aquesta nit. A Stern Motor li hem ofert quedar-se a l'habitació que tenim al concessionari per tal que estigui el més còmode possible mentre espera poder tornar a la carretera. No li ha fet gaire gràcia quedar-se tot sol. Enyora molt la seva família. Serà la primera vegada que passarà les festes sense els seus i els troba molt a faltar. Precisament aquest Nadal volia que fos diferent, especial, però no s'imaginava que seria d'aquesta manera. Stern Motor, sempre al teu costat.